Ens trobem de nou a Cocentaina, en la 678a edició de la Fira de Tots Sants, una edició que ha estat enguany molt marcada per l'absència de molts comerciants que no han pogut arribar fins ací, bé perquè les seves mercaderies no han arribat o bé perquè han estat afectats per la tragèdia que aquesta mateixa setmana ha ocorregut a moltes de les localitats valencianes. Malgrat això, el consistori ha volgut suspendre tots els actes festius però conservar tota la part comercial per a recolzar sobretot a l'artesania i a tots els venedors que cada any venen a la Fira de Cocentaina i que viuen gràcies a les vendes que es fan ací. Anem a recórrer aquesta Fira de Cocentaina i vos convidem a que vingueu amb nosaltres a visitar les distintes zones. Anem allà! Bueno, pues la verdad es la diversidad de cosas que puedes ver en un solo día, desde tractores, piscinas, hasta cosas de alimentación, con lo cual es la diversidad, ¿no? En un mismo sitio, en un mismo día, ver de todo. Sí, normalmente nos quedamos a comer y luego ya por la tarde nos vamos a casa otra vez, porque al final es muchas horas, pero es cansado. Somos vendedores ambulantes y nos dedicamos a ello. Vamos por diferentes mercados. Vengo de Finestrat, Alicante. Entonces, por tradición, pues venimos a este mercado. Venimos toda la familia y los compañeros. Bueno, represento una cooperativa, Mevacop. Somos una cooperativa de vendedores ambulantes y toda la parte de los asociados de la zona de Valencia pues no han podido asistir este año. Sí, es una situación difícil para todos, por supuesto. Yo pienso que somos como la tercera parte de los participantes. No tengo la estadística, pero sé que se ha disminuido muchísimo. El ambiente, la gente, la diversidad, ¿sí? Puedes encontrar las tres culturas aquí. Doncs per passar un bon rato amb amics, un bon dia i al final, bueno, este any hi ha menys activitats per el tema que tots sabem, però bueno, encara està bé, passar un bon dia. Disfrutar amb els amics i tal, i aleshores, pues, mentre anem veient els puestos i tal, pues, després les placetes en menjar, beguda i tal, i passes el dia. Sí, sol vindre tots els anys perquè tinc amics que són d'ací de Cocentaina i solen ajuntar-se ara per la fira i solen convoyar-se un grupet d'amics d'on tinguem i venim tots els anys. Si no tots els dies, els dies que tinguem lliures i puguem vindre. Ens agrada molt l'ambient, veure totes les paraetes, veure que hi ha tanta gent, els concertes que fan, poder ajuntar-se, que també és el bonic d'aquests dies, i bàsicament això. Passem el dia, venim pel matí, vegem les paraetes, peguem una volteta. Sempre ens trobem algú i que és el xulo de saludar a gent que fa temps que no veus. Després solem dinar tots junts i per la vesprà fem un poquet de tardeo, anem a fer-se alguna cosa, vegem els concertets i fem un poquet d'activitat. El govern vol fer una consulta a final de novembre on pregunta a les famílies si volen tindre com a llengua base o el valencià o el castellà. Perquè hi ha molta gent que no ho saben, hi ha molts col·legis que no ho saben. Estem intentant fer diferents accions de com arribar a tots els pares i mares per a per lo menos que puguen votar en llibertat, estan informats i saber tot el que implica. Estem preocupats per l'educació dels nostres fills que volem que continuï sent en valencià. És una manera d'integrar-se en la nostra cultura, en la terra en la que vivim, no sé, i que és positiu que el valencià no resta, sempre suma.